L'any 2007, en Sergi va fundar la Colla Castellera de Mont-real. Aquest cavaquès va passar pels castellers de la Vila de Gràcia i se'n va enamorar. Des d'aleshores, ha traslladat les estructures humanes al seu país, apadrinat per la colla gracienca. Aquí ho tenim molt fàcil. Quan comencem una colla, sempre hi ha algú d'una altra banda que ha fet castells, venen i t'ajuden, però ja no, òbviament. La colla es trobava que no seguia més per falta de coneixements tècnics. I el que vam fer va ser anar-hi a dotar-los d'això. El Ferran ha viatjat en 2 ocasions a Mont-real per ajudar en la formació de la colla. Aquest juliol seran més d'un centenar de camises blaves que hi aniran en el marc del Completament Circ. Aquest festival ja anuncia la visita dels graciencs. 150 castellers de la Vila de Gràcia faran castells de 8 pisos. Jo sabia que els castellers de Mont-real era una colla que els hi costava fer castells. Nosaltres considerem castells a partir dels 6 pisos. El primer cop que hi vaig anar, anava una mica a veure què em trobava i realment van millorar molt. I aquest any esperem que sigui encara més gran perquè anem tota la colla a ajudar-los. Per a la colla de Mont-real hi ha molts obstacles. Els referents són a 6.000 quilòmetres de distància, costa trobar canalla que s'enfili als castells i l'única tradició similar és el circ. Hem de competir contra el Circ du Soleil. Clar, Mont-real és la ciutat del circ. I llavors, clar, veure ells fent estructures petites doncs no impressiona la gent. Ja els reconeixen més com a circenses, aficionats, que castellers com a tal. A Mont-real no utilitzen pantalons blancs ni camisa pròpia. Aquí representa que passes 3-4 mesos a la colla i llavors la colla en reconeixement et dona la camisa. I allà funciona diferent, les camises són de la colla, és a dir, són col·lectives. Els castellers de la Vila de Gràcia són la primera colla que va al Canadà. Aquest estiu aprofitaran per fer assajos i actuacions conjuntes amb els de Mont-real. D'aquesta manera esperen dotar-los d'eines perquè continuïn fent créixer els castells.